Per construir un espai on conflueixen literatura i espectacle en totes les seves disciplines. Aquest és un dels motius pel qual el Consell Nacional de la Cultura i les Arts atorga el Premi Nacional de Cultura 2019 a la Fira Literarum. La Fira d'Espectacles Literaris de Móra d'Ebre va néixer el 2007 a l'abric de la Fira del Llibre Ebrenc per unir literatura i arts escèniques. Des de llavors no ha parat de créixer i després de recollir el reconeixement del públic i dels sectors professionals, ara li arriba el reconeixement institucional més alt del país. No volíem ni copiar el que es feia, ni agafar la referència d'algú que ja ho estava fent i que amb pressupost segurament ho hagués pogut fer molt millor que nosaltres, sinó que amb els nostres recursos, amb moltes ganes de treballar, amb molt esforç, volíem aconseguir aquesta singularitat que ara el Premi Nacional ens reconeix. El passat dissabte es va celebrar al Teatre La Llanterna i es va aprofitar per presentar el cartell de la nova edició. Canvi de disseny, l'univers literari íntim de l'il·lustrador Ignasi Blanc és la nova imatge dels dos festivals. Jo crec que he acudit a un d'aquests universos que sempre tinc com a referent, no? I és concretament Alicia País de Meravelles, de Lewis Carroll, i jo crec que el món aquest surrealista i fantàstic i possible a la vegada ha estat el motiu principal per a que em donés aquesta idea del cartell de Literarum, donat que havia de ser especial i que era el Premi Nacional aquest any, no? I del binomi literatura i il·lustració al binomi literatura i música. El grup barceloní Mishima i molt particularment el seu líder David Caravent van ajudar a donar a conèixer Literarum al 2016 amb una residència artística conjunta amb el poeta Jordi Llavina. D'aquella col·laboració va néixer una de les cançons de l'últim disc de la banda que dissabte van oferir a un públic de Móra d'Ebre completament entregat. Estona breu de pau